ja que estem aquí a la carretera, també tenim que mencionar i mencionarem el ser humà com a factor implicat. Que quan mirem les plantes, moltes voltes trobarem relacions en coses humanes. I és el que anem a destacar també. No únicament l'aspecte botànic de quina família, de quines característiques té, biològiques i tal, sinó aspectes humans. Tant com influeix el ser humà sobre les plantes, com també com influeixen les plantes sobre nosaltres. Perquè nosaltres, en bona part, la nostra cultura, les nostres característiques, d'allò que estem tan preuats, moltes voltes prové del món vegetal. I moltes voltes això que se coneixia antes d'una manera tradicional, actualment les transformacions socials, culturals, tendeixen a que s'olvide. I com ve que recuperem algunes d'aquestes coses. Perquè sense conèixer algunes coses de les plantes, tampoc no podem conèixer la nostra cultura, el món social. Bueno, simplement una cosa, la influència de les carreteres. Per mencionar, és que aquí es veu molt bé. Fixeu-vos. Una carretera entra, i va, les plantes que n'hi havia, però també determina canvis ecològics subtils. No vos fixeu que n'hi ha unes plantes que van per la ringlereta, per la vora de la carretera? N'hi ha tota una sèrie de plantes que s'han habituat a aprofitar els recursos que genera una carretera, sobretot en un clima semiàrid sec com és este. Perquè què fa la carretera? Actua com una superfície, diguem, d'acumulació d'aigua, perquè no se filtra. Entonces, tira les vores. Per tant, una vora de carretera sempre és un puesto amb més humitat que la resta. I hi ha plantes que això ho detecten. Per exemple, esta herba d'ahir, esta gramínia, veu? Com continua pràcticament la ringlera i després ja es fa rara més enllà. És perquè aprofita aquest flux d'aigua que li proporciona la carretera. És una planta, ja que té Daniel ahir en la mà, una herba, bueno, una herba normal i corrent, això no té vagó ni té res. Bueno, és l'albelàtia. És una planta interessant, no únicament perquè és una indicadora clara d'aquestes comunitats de vora de camí, de carretera, sinó que també ha tingut els usos tradicionals importants per a la nostra economia. Vols comentar per què servia l'albelatge? Sí, una herba d'aixes que uno passa i ni la mira, pareix que siga no res. Aquí en la vila, antigament, esta herba, a més del nom d'albelatge, més al nord melatge o belatge, també se li dia herba, en alguns llocs, a més, no únicament a la vila, herba de gitanos. Perquè els gitanos, moltes de les professions dels gitanos, tenien a veure amb, eren tractants d'animals, tractants de machos. I els machos se li donava molt i li venia molt bé menjar el belatge. Quan un grup de gitanos, en els seus machos, animals d'estos, arribava al poble, una de les coses que feien, normal, era subministrar-los aliment, un aliment, a més, barat, fàcil, accessible, que després tornaria a créixer sense problemes, i era, anaven i segaven l'albelatge. Per tant, quan els gitanos arribaven a un poble, esta herba, per dir-ho així, desapareixia, en el sentit que els camins, les vores, eren segades per a donar-li de menjar als animals. Herba de gitanos. També ha servit per a fer el que són els abellers, els bucs, els ruscos, per a tapar les colmenes, per a tapar-les, fent una mena d'acumulació d'aquestes herbes, i això impermeabilitza la pluja quan cau, quan està ben coberta, doncs es vararà i no banyarà el que és l'interior. I llavors, una herba de no res. I aquí la tenim. I l'important que era, clar. Sí, l'important que era. Sol acompanyar-se, i sobretot se veu això més, ja en estiu i demés, pel fenoll. Ara en veurem algun exemplar. I solen formar comunitats, perquè moltes voltes, en general, les plantes tenen també relacions entre elles i unes i altres, o bé perquè tenen els mateixos requeriments i no competeixen, potser perquè unes fan les arrels més superficials i altres més profundes, per raons dels que siguin.
solen trobar-les en paquets. I aleshores se diu que és una comunitat vegetal quan hi ha una mena de paquet que, diguem, se repeteix. El paquet és en un altre lloc de condicions similars. I es consideren totes juntes. D'acord? Aleshores, en vores de carreteres es troben comunitats molt característiques en el que, així, se solen notar que hi ha el pelatge, està el fenoll, estarà l'olivarda, i que a voltes també al llarg de l'any van unes substituint amb unes altres. Però les veus sempre en els mateixos llocs i no les veus allà al capdamunt de la muntanya, per posar un cas, o a la vora del riu. Les veus, pum. Bueno, pues continuem. Bueno, per cert, es diu, el nom en científic en llatí, Hiparrèmia hirta. Bueno, jo no l'apuntaré, perquè mostra, per si algú vol.